Miracles nos ha dejado dentro de la producción una historieta valenciana, Tafanería. Es sobre Emili Fornet y lleva el título siguiente, un periodista actor en més de 80 pel·lícules. Ja veran, les va gustar a ustedes, escúchenla. El nostre personatge d'esta setmana es diu Emilio Fornet de Asensi i va néixer, probablement a Madrid, entre 1888 i 1889. De ben jove s'hagué de traslladar a València, on començà a treballar de periodista. Remetia cròniques i articles, habitualment de tema valencià, a diaris de Madrid, com puguen ser La Libertad, La Voz, La Gaceta Literària i, sobretot, El Heraldo de Madrid. També va signar entrevistes, com ara al cartellista Lluís Bagaria o a Clementina, la vídua d'Isaac Albéniz. Els articles que Fornet va fer sobre este compositor prengueren la forma d'un llibre que publicà el 1927. Esta activitat literària es completa prompte amb la redacció d'una obra teatral en valencià. El 1931, Fornet estrenà al Teatre Alcázar de València l'obra La delicada Gandia, comèdia en 2 actes i en vers, de la qual l'editorial Carceller va fer una edició el 1932. Un any després aparegué el seu poemari Ciudades de Oro, que obtingué un cert reconeixement en els cercles poètics. D'esta mateixa època és també la seva novel·la La Terra Florida. En temps de la Segona República, Fornet es traslladà a Madrid, on continuà redactant articles de temàtica valenciana. Així publicà entrevistes amb personalitats de la nostra terra que estaven afincats allà, com ara el doctor Pedro Gómez Ferrer o l'escultor Marià Benlliure. Periodista de raça, de vegades omplia pàgines amb articles ben imaginatius, com una entrevista coral a diferents persones populars amb un ninot articulat com a excusa, o aquell altre en el qual, envoltat de modistilles, intenta que li facin un vestit elegant per menys de 4 pessetes. En aquells anys també li dedica un llibre a l'efímer president de la Primera República, Francesc Pi i Margall. Després de la Guerra Civil, que Fornet passaria probablement a Madrid, continua publicant llibres de temes valencians, amb una freqüència notable per a les escassedats de la postguerra. El 1941 publicà Bercilumar, novel·la i mito solar de la Dama d'Elche. També fou l'autor d'un llibre sobre Blanca Marc, la mare de l'humanista valencià Lluís Vives, que aparegué en la prestigiosa editorial Espasa Calpe. L'obra és més imaginativa que rigorosa i està farcida d'incorreccions històriques, com s'ha demostrat després en fer-se públic el procés inquisitorial contra la família de l'humanista, incloent documentació sobre l'entorn dels jueus valencians amb qui els Vives estaven relacionats. Fornet també va dedicar-li un llibre al rei conqueridor, Don Jaime I, el rei de les Tierras del Sol, publicat en 1948 per l'editorial Gran Capitán, en una col·lecció anomenada Milícia d'Espanya. Tots dos noms molt escaients per a la primera etapa de la dictadura. L'any 1955 fou important en la biografia de Fornet, perquè es van produir 2 fets notables. El primer esdeveniment fou que publicà Hierros i Rejerías, un llibret amb el qual comença la sèrie de nombroses aportacions a la col·lecció Temes Espanyoles. En esta col·lecció demostrà la seva capacitat d'escriptor polifacètic, amb títols com El Duque de Gandía, La imprenta en Espanya, La ganadería, El correo, La albufera, Castellón, La belleza i molts altres. I en este estil també publica una obreta de tema taurí, amb el títol Aguafuerte de los Fabrillos, així com un altre sobre Sant Vicent Ferrer. El segon fet important fou que el mateix 1955 Fornet prengué part, amb un xicotet paper, el de convidat a una festa, en la pel·lícula Mr. Arkadin, d'Orson Welles. Una coproducció francesa, suïssa i espanyola que, en part, va ser rodada a Madrid. La pel·lícula tracta sobre la reconstrucció de la biografia d'un enigmàtic personatge. Fornet encetava d'esta manera, amb més de 65 anys, una abundant carrera cinematogràfica. El 1960, Fornet aparegué en alguns curtmetratges, però sobretot desenvolupà la seva carrera com a actor a partir de 1974. Fornet participà en moltes pel·lícules de baixa qualitat interpretant a un personatge molt recognoscible,
un vellet molt prim. Els films tenien generalment com a tema l'adulteri, o qualsevol altre tema que permetera seqüències de destape. Fou el cas de títols com Las obsesiones de Armando, Polvo eres, De profesión polígamo, El adúltero, i tantes altres que, deixant de banda estos subproductes cinematogràfics, Fornet participa també en pel·lícules de directors importants del cinema espanyol, com ara Eloy de la Iglesia, Angelino Fons, Antonio Jiménez Rico, Manuel Gutiérrez Aragón, Pedro Lazaga, Josefina Molina, Pedro Olea, etc., incloent el gran Fernando Fernández Gómez. Van existir altres periodistes que participaren en la realització o interpretació de pel·lícules. Fou el cas, per exemple, del gran Billy Wilder, que treballa en un diari vienès abans de dedicar-se al cinema. Però, tal vegada, cap altra persona mai hagi arribat a abastar una producció bibliogràfica i cinematogràfica tan prolífica com la de Fornet. Fornet interpreta el paper de Feliu, el secretari de l'Ajuntament, en la versió cinematogràfica de l'obra de Bernat i Baldoví, El Virgo de Vicenteta. El personatge del secretari d'Ajuntament va ser un recordat personatge, per la seva actuació en un concurs de pets. Cavallers, sense brossa ni discurs, l'alcalde en el seu dret dona solta este concurs de la porfia del pet. Bufarà el tio Cudol i pot ser que brusa el bassa. Darrere d'ell el capat, que s'ha fet de pregar massa. I a la fi, en el pet al vol, el campió de Musafa, que a don Feliu fa la col. Les regles són les de sempre. El tro fort de veritat, curt o llarg i de bon temple serà el més qualificat. Lo de més, xalefa fina, piuleta de mitja galta, llima de flaco assassina o bufa negra que mata, tindran pitjor puntuació que la primera tocata. La llista queda tancada. Facin ja templant els culs. Preparen la mascletà i disparen 1 a 1. Avant el tío Cudol. En el permís de l'alcalde, ahí va este carquinyó. En aquell film, dirigit pel valencià Vicent Escrivà, trobem a d'altres actors i actius valencianes ja desapareguts, com ara Queta Clavel, Antonio Ferrandis, Joan Montleón o Pepe Sánchez. Veamos, tenemos varios títulos. Es que los tenemos aquí para que el cliente pueda elegir discretamente. Aquí están, las despelotadas. Ah, sí, del ciclo Cúcor. 10 ninfómanas en una cabina telefónica magreando a un señor bajito. ¿Esta debe ser? Esas ya las he visto, ¿sí? Pero me resultan como un poco sosas. ¿Ah, sí? Pues, por aquí tengo una que me la ha devuelto un amigo legionario porque se ponía colorado al verla. Axila profunda y sudorosa. Espere. Por el olor se encuentra. Aquí está. Ya la he visto y no está mal. Pero al final, cuando ella se mete en la bañera con el novio, la madre del novio, 3 pirañas y un canguro, la cosa baja. Yo esperaba algo más. Claro, es que con 3 pirañas y un canguro poco se puede hacer en una bañera. Claro, máxime cuando el novio está manco de los 2 brazos y la suegra es un travestión. En l'última etapa cinematogràfica, Fornet fou pràcticament un secundari fixe d'aquelles produccions de Mariano Ozores protagonitzades per Andrés Pajares i Fernando Esteso. Recordaran el vell primet, que ja tindria més de 85 anys, amb una veu característica, que en realitat pertanyia generalment a l'actor de doblatge Eduardo Calvo. Així el podem veure en films com La Lola nos lleva al huerto, Al este del oeste, Cuando Almanzor perdió el tambor, Qué tía la hacía, i moltíssimes altres més d'este estil. Emilio Fornet d'Asensi va morir el 1985, quan tindria aproximadament uns 97 anys. L'any següent al del seu falliment encara s'estrenaren 5 produccions de la Factoria d'Ozores, en les quals havia participat. Realment, envisionar aquell vellet molt prim, a les seqüències d'aquelles produccions de guió i art cinematogràfic escàs, costa imaginar que eixa persona haguera escrit tants articles sobre temes valencians i una bona quantitat de llibres sobre les figures cabdals de la nostra història, amb major o menor encert. En cert sentit, ell també és un Mr. Arcadi, la vida del qual encara no ha estat completament reconstruïda. Bingo! Bingo!
En el 94.5 de la FM, CV Radio.